Peixos Eugeni Mar, de la mar al plat. Venda al major i al detall, sempre amb la major qualitat. Vingui a les nostres botigues de Reus, Cambrils i Riudoms. Venda al detall a Reus, al Mercat Central, a la peixeteria Cal Albert i a Cambrils, al carrer Pau Casals 7. I al nostre magatzem de Riudoms, venda al major i al detall, al polígono industrial El Prat número 9. Per a encàrrecs, truqueu al 977-851-932. Peixos Eugeni Mar, de tota confiança.